La casa convalescència d'aquí de Barcelona és l'edifici que es va construir per complementar l'Hospital de la Santa Creu, aquest Hospital de la Santa Creu que havia començat al segle XV, que va continuar al XVI, que es va ampliar també fins al XVIII, s'estava ampliant l'Hospital de la Santa Creu. Però aleshores la casa convalescència es va fer en el segle XVII, és un edifici sobretot del pati, l'altre doncs, són elements interiors, però té un pati extraordinari, i és un edifici que, tot i que és fet en època barroca, perquè és de tota l'època que a Europa s'estava fent el barroc, és un edifici que encara té moltes coses del classicisme, o sigui, es podria considerar que és una, en certa manera, doncs, que és encara una cosa del Renaixement molt tardà, diguem, no? Unes columnes molt clàssiques, i en canvi al mig de la casa del pati de la convalescència hi ha un Sant Pau, perquè el nom del principal mecenes d'aquell hospital, que era Pau Ferran, doncs ell va posar un Sant Pau en homenatge en certa manera a si mateix, que està fet pel primer dels Lluís Bonifàs i que és una escultura en pedra, un barroc molt vibrant, i que centra tot aquell conjunt que és un dels conjunts doncs, més sencers i que a més no va patir perquè allò, tot i que hi ha una capella a dintre i una capella amb pintures murals i amb un altar barroc i tal, però era la capella de l'hospital i ningú se li va acudir calar-hi foc. El barroc està escampat per tot arreu, no només per Catalunya, sinó evidentment el País Valencià i les Illes i el Rosselló. Home, al País Valencià tenim, doncs, per exemple, la gran façana del Palau del Marquès de Dosaigües, a València capital, que és un devessall de barroc, en aquest cas barroc civil, no barroc religiós, en pedra. No? Vull dir que, afortunadament, doncs, encara hi ha doncs, moltes coses del barroc que subsisteixen.